Hola, som diumenge 6 de juliol, 26 graus i mig de temperatura perquè ha baixat la temperatura, està plovent, hi ha trons, tempesta, són més o menys les 3 de la tarda i escolta, m'ha vingut de gust gravar aquest vídeo perquè us volia fer una reflexió, també una experiència pròpia en relació al meu pare, perquè el meu pare és una persona científica, formal, una persona estricta, una persona molt ficada en el món de l'empresa, en el món de la direcció, perquè ell havia sigut director de fàbrica, i llavors ell, en les reunions, les tertúlies familiars, ell feia molt esment, diguéssim, el fet de fer comèdia. No facis comèdia. Menyspreant la comèdia d'alguna manera com dient això és poc seriós, poc formal, poc rigorós, poc tècnic, poc explícit. Ell explicitava el seu rebuig a la comèdia, no? És a dir, què m'estàs explicant? Estàs fent coses ridícules, estàs fent bromes, estàs fent comèdia. No tanta comèdia, no facis tanta comèdia, no? I el fet de fer comèdia a mi em generava, em plantejava coses, no? I és a dir, jo que soc un tio, a vegades faig una mica el pallasso, una mica el clown, una mica els sòmines, que a vegades no se'n pot prendre seriosament perquè, saps, tot sovint faig comèdia, faig d'actor, faig de persona, sembla que vingui de l'hort, i faig una mica de pagès i una mica de sòmines i em fico, m'empantanego amb d'això, amb temes que no em convenen, perquè i fico una mica, intento ficar un polsim de sal i pebre a l'assumpte, perquè saps, a vegades les coses queden molt, els hi falta gust, els hi falta, saps, una mica de posar una mica de picantó, perquè quan li poses una mica de picantó al menjar, el gust es nota més, no? Llavors, clar, veieu quina tempesta de Caldeu, s'ha tornat gris al cel, està caient la de Déu aquí, un mes de juliol qualsevol, l'estiu, les tempestes de tarda que en diuen, aquí al poble. A Barcelona no tenen tant això, no dic que plogui, però menys que aquí. En definitiva, el meu pare sempre criticava el fet de fer comèdia, no? Llavors, tenint en compte que la comèdia és un gènere teatral, un gènere literari, un gènere poètic, un gènere de l'escriptura, un gènere del teatre, la comèdia també té dret a ser, sí o no? Siguem clars, siguem concisos, transparents, siguem honestos. La comèdia també ha de tenir un lloc, també a la família, també, per què no, a la feina, tot i que a la feina compta, perquè si tu fas una broma, com diríem això, una broma de mal gust, algú es pot ofendre i s'ho pot prendre malament i fins i tot pot provocar un incident, algun accident a l'empresa no desitjable. Llavors, compta en fer comèdia i en fer bromes pesades a la feina, a l'empresa, a la indústria, perquè tot sovint això redunda en un mal rotllo que pot desembocar en conseqüències terribles pel treballador o per l'empresa, en el sentit de pot provocar una pèrdua d'algun material o d'alguna cosa que s'està fabricant, que s'està fent, i això no genera un bon clima en una empresa on es treballa seriosament, on les coses es fan molt científicament, molt així, segons els cànons, i jo estava a compte perquè la comèdia no és ben vista en segons quins sectors de l'empresa o la indústria. No obstant, sempre una brometa a temps, un conèixer el teu company de treball i fer-li unes pessigolles, un toc, un motiu carinyós, una cosa que trenqui una mica la serietat, la rigorositat de l'empresa, de la indústria, on allà es penca dur,
i mentalment has d'estar fort, perquè jo he hagut de pencar hores i hores en indústries i saps, tenir una mentalitat forta, perquè allà no només es tracta de, diguéssim, d'esforç físics, no? Esforç mental. Has d'estar 8 hores concentrat allà fabricant, fent peces, el que sigui, el que et demanin, complint les tasques, i has d'estar al peu del canó tota la jornada laboral, i quan plegues, tio, et treus un pes a sobre i almenys no t'endús els problemes a casa, sinó que, saps, fins al dia següent no hi has de pensar. He fet aquesta reflexió, us agraeixo molt la vostra escolta, us estimo a tots, totes i totis. A reveure.